Durant l'edat mitja, la forta divisió de classes socials i el vassallatge que devien durant tota la vida els més pobres als amos era una frontera insalvable per a la major part de la població. Una divisió que no permetia pràcticament cap apropament entre les diferents classes, ni per a bé ni per a mal. Així les coses, a Cocentaina va néixer una forma d'expressió mitjançant la qual els més pobres tenien un dia a l'any per a poder exercir durant unes hores la seva crítica lliure d'àmbit local sense por a possibles represàlies. És la coneguda com a Festa dels Nanos, que se celebra avui al barri del Raval de la Vila Comtal. Desenes de ninots, més coneguts com a nanos, apareixen pels carrers d'este barri contestà, un dels més antics de quants composen la població. Amb ells, missatges en cartells que els mateixos ninots, elaborats pels propis veïns de la localitat, subjecten, tots amb un contingut crític que, en un principi, era de caire local. Ara, amb la generalització de la televisió, les crítiques abarquen quasi tots els àmbits de la vida quotidiana. Assistem, seguint amb la festa, seguint amb la tradició, els nanos estan en el Raval, com sempre, i molt contents de veure els carrers ple de xiquets, de xiquetes, frau grandosetes ja, de gent. Esta vesprada convidem a que s'arrimen tots els nostres carrers. Un nano meu he vist així de reull a prendre nota de les crítiques i d'aquelles coses que cal millorar. Els nanos és una tradició que maneja molta gent i que uneix a molta gent. Estan els veïns i les veïnes del Raval, que ja fa molt de temps que estan fent nanos, la regidora de tradicions que s'ha implicat personalment junt amb alguna gent fent nanos, la FEPA, el Respir també fan nanos, els centres educatius també fan nanos i és una tradició molt especial per això, perquè mobilitza molta gent i perquè trau la crítica al carrer i això és molt important. Durant la Festa dels Nanos, que es produeix tres setmanes després del dimecres de cendra, centenars de veïns de Cocentaina passen pel barri del Raval per a continuar amb esta tradició que porten endavant els mateixos contestants. Esmorzars per als escolars de la Vila Comtal i també per als veïns i visitants omplin els carrers d'animació en una tradició que tota la localitat porta segles duent a terme. Fa dies que estem vestint nanos i organitzant crítiques. Aquest matí hem vingut prou matinets, sobre les 7 del matí estàvem ací al barri del Raval per a poder traure els nanos al carrer, sentar-los cada un al seu lloc i preparar tot el tema de l'esmorzar per a quan vinguin escoles poder donar-los el xocolat en xurros. És un dia de carrer, és un dia d'anar a visitar el nostre Raval, és una tradició que queden poques en la comunitat valenciana i entonces jo crec que com a tradició especial el dia dels nanos jo crec que es deu de respectar i es deu de fomentar. N'hi ha personatges polítics, n'hi ha gent d'ací de Cocentaina, n'hi ha qualsevol personatge que pugues imaginar-te o que la gent puga pintar-li la seva cara. I res, és un nano sentat al carrer o plantat on critica algo que està passant al poble, a la política nacional, a qualsevol cosa, a la unificació del bosco, qualsevol cosa es pot criticar el dia dels nanos. L'actualitat política, com quasi sempre, és el principal tema tractat pels nanos que poblen durant tota la jornada d'avui els carrers del Raval contestar.